Cercador de contractació pública. Accés a la contractació pública des del CIDO. Vols saber a quines licitacions es pot presentar la teva empresa? El CIDO t'ajuda. Entra a l'apartat de contractació del web. Aplica els filtres que vulguis del menú de l'esquerra. També pots escriure directament la teva cerca o pots combinar totes dues opcions. Si desplegues els filtres actius, podràs veure els que has aplicat. Pots desar la cerca per estar informat de les novetats que es publiquin. Introdueix l'adreça electrònica i la clau d'accés que has obtingut quan t'has registrat a El meu CIDO. Si vols rebre les novetats per correu electrònic, posa un títol a la cerca i marca la casella. Quan accedeixis a la fitxa, podràs consultar tots els anuncis publicats. Pots desar una fitxa concreta per estar informat de tot el procés i, si vols, rebre les novetats. Des del teu entorn d'usuari podràs gestionar totes les cerques i les fitxes que hagis desat. Subscriu-te al nostre servei d'alertes i no et perdis res. Entra a cido.diva.cat. Et donem la benvinguda al nostre cercador.